Utilitzar les plantes. Per millorar la meva qualitat de vida. Introducció. Una planta transgènica està modificada genèticament, és a dir, se li ha modificat un gen que ja tenia, o bé se li ha introduït un altre d'una altra espècie. Les plantes transgèniques poden tenir moltes altres aplicacions. Com ara la resistència a plagues, que sobrevisquin a climes adversos i que els fruits d'aquestes sobrevisquin al transport. Cal destacar la descontaminació de sòls, la detecció de mines antipersones, la modificació de plantes de jardí, la modificació de plantes ornamentals, és a dir, que li canvien el color del que és el seu natural. Plantem cara a les plagues. Les plagues són un greu problema per l'agricultura avui en dia. Per mantenir a ratlla aquestes conseqüències s'utilitzen agroquímics. L'aplicació de la tecnologia genètica en les plantes pot provocar una millora en la defensa de patògens difícils de controlar. Resistència a insectes. Uns bacteris com el Bacillus tenebrionis sintetitzen la proteïna Bt. Aquesta proteïna és un insecticida natural, o sigui que a alguns insectes no els agrada. No és nociu ni als animals ni als humans. Per això s'utilitza unes plagues com el barrinador. Imaginem un blat de moro. El barrinador, quan posa els seus ous i aquests neixen, l'oruga entra per la fulla, després puja per la tija i finalment se'n va a la panotxa. Després sortirà adult. Durant el camí es menja major part del teixit de la planta. Per tant, la planta acabarà morint. Inicialment, en el blat de moro li introduïm el gen que sintetitza la proteïna Bt, serà capaç que el barrinador no infecti la planta, o sigui, sobreviurà i tindrem un blat de moro. Boníssim! Aquest gen en el blat de moro també pot causar altres problemes, com la mort d'altres insectes, com les papallones. El pol·len del blat de moro arriba a les fulles de la planta que s'alimenta l'oruga. Per tant, si l'oruga es menja el pol·len, pot acabar morint. La utilització de la fumigació per l'aire és més perjudicial, perquè pot arribar a matar fins al 90% de les orugues. La conclusió és millor utilitzar aquest ADN, ja que només matarà si l'oruga es menja el pol·len. Resistència a virus. Un dels mètodes que s'està assajant per conferir resistència a les plantes contra els virus és immunitzar-les. Tot i que les plantes no tenen un sistema immunitari, és a dir, no tenen la capacitat de produir anticossos, sí que tenen mecanismes de defensa per activar-se en resposta de la infecció. Resistència a fongs. Podem plantar cara als fongs. Introduïm a la planta gens vegetals que codifiquen els enzims que poden combatre els fongs. La superfície cel·lular dels vegetals és de cel·lulosa i la superfície cel·lular dels fongs és de quitina. La manera natural de la planta d'exterminar els fongs és secretar enzims capaços de digerir la quitina, com és la quitinasa. Per tant, la introducció d'aquest gen conferiria a la planta una protecció permanent. Tolerància a herbicides. La mala herba és un gran problema en els cultius, ja que consumeixen la seva aigua, malmeten els cultius i dificulten la seva recol·lecció. Per això s'han inventat herbicides, que són substàncies químiques que intenten destruir les males herbes sense malmetre el cultiu. La tecnologia genètica ens permet introduir un gen als nostres cultius que la fa tolerant als herbicides. Per tant, això ens permet utilitzar herbicides d'alt espectre per matar qualsevol tipus de mala herba. L'aplicació d'aquesta tecnologia redueix els costos en herbicides, ja que només caldrà utilitzar els herbicides un cop. Resistència a condicions ambientals adverses. Es poden introduir gens en algunes espècies de manera que s'incrementi la seva resistència a factors externs, com ara la sequera, la salinitat, la fred, sòls àcids, els continguts en metalls. Millorar la qualitat.
L'agricultura globalitzada ha fet la necessitat de transportar fruits a llargues distàncies, com ara el tomàquet. Aquest fruit, al madurar, incrementa els continguts de sucre i altres substàncies que li donen el gust i l'olor característica. La manera tradicional de recollir aquest fruit és abans que es posi madur, quan encara està verd. D'aquesta manera es poden transportar sense cap problema en càmeres frigorífiques. El gen poligalacturanosa és l'encarregat de l'estubació dels fruits. Per tant, si aconseguim modificar aquest gen, aconseguirem alentir la maduració del fruit. El primer cultiu modificat genèticament va arribar als mercats l'any 1994. Noves propietats nutritives. La millora de la qualitat nutritiva dels productes agrícoles ha estat un dels objectius de la millora de la genètica vegetal. Per exemple, alguns tipus de cultius manquen de certes vitamines o d'algun tipus d'aminoàcid. Això, en les dietes variades, no és un problema, però en dietes pobres o en dietes pel bestiar pot resultar greu. Si modifiquem les proteïnes majoritàries, podríem fer que hi haguessin més tipus d'aminoàcids diferents, per tant, resoldríem el problema. Les prolamines són proteïnes que estan en els aliments i això fa que la gent celíaca no pugui ingerir-les. I l'únic tractament per a aquesta malaltia és no ingerir. El que es podria fer és modificar els gens d'aquestes proteïnes per tal que es puguin ingerir sense cap problema. La soja és un aliment dels més problemàtics en les al·lèrgies, parlant d'al·lèrgies. Conté P34, que és una proteïna. Si inhibim el gen que codifica aquesta proteïna, s'ha acabat l'al·lèrgia. El licopè és un antioxidant que evita l'oxidació cel·lular del cos, per tant evita els radicals lliures i evita malalties cardiovasculars i càncer. Per tant, la biotecnologia pot fer que el licopè sigui més abundant en els tomàquets. Noves plantes ornamentals. Aquesta aplicació encara no s'ha introduït en el comerç, però és possible canviar les formes de les flors, els seus colors, intensitar el seu aroma o que les flors que han sigut tallades no es marxitin tan ràpid. És possible modificar rutes metabòliques per tal que les plantes funcionin com a bioreactors i fabriquin substàncies químiques interessants per a la indústria farmacèutica i química. Moltes plantes poden tenir un fi medicinal i si aquestes plantes no són assequibles de plantar en el nostre territori, el que hem de fer amb la biotecnologia és produir el mateix fi que podria produir la planta. I això ho podem fer amb la biotecnologia. Algunes d'aquestes substàncies d'interès són la nicotina, el taxol, la berberina. Els anticossos són proteïnes. Per tant, si introduïm el gen productor d'anticossos a les plantes, són capaces de produir-les. Un anticòs que ha estat produït per una planta és suficient estable com per introduir-lo en el nostre cos i que sigui funcional. Hi ha diferents plantes en què s'ha assajat aquest mecanisme, com ara les plantes del tabac. La producció de vacunes també és molt interessant, ja que podem fer que una patatera produeixi un anticòs. Aquest anticòs es posarà a la patata i només menjant-nos la patata ja ens introduirem al nostre cos aquesta vacuna. De la mateixa manera que podem modificar una planta perquè faci medicaments, també podem modificar una planta perquè produeixi productes de valor industrial. Una possibilitat de gran interès és la producció de plàstics biodegradables.